Mig centenar de persones varen ser denunciades per tinença de drogues a un dispositiu conjunt entre la Guàrdia Civil i la policia local de Sant Josep amb motiu de l'obertura de la discoteca DC10. En total, segons els municipals, varen identificar més de 100 persones i també varen rebre 5 trucades de veïns queixant-se de la remor. La policia de Sant Josep ha informat a través de seus canals a les xarxes socials que va poder constatar un incompliment generalitzat de l'ús de la mascareta durant la celebració de la festa. Malgrat tot, no va intervenir per evitar problemes d'ordre públic. Això sí, els municipals han assegurat que advertiran en el local perquè en les pròximes festes posi els mitjans necessaris perquè es respecti aquesta obligació.